tenim una responsabilitat molt gran, que ens havien donat els nostres electors, i així estàvem preparats, amb molta il·lusió i sobretot amb molta valentia. Mira, la primera és obrir l'Ajuntament a la ciutadania, aquesta és la primera de totes. Els polítics no podem ser persones llunyanes ni aïllades. Vam obrir l'Ajuntament, vam decidir instaurar un dia, el Dia del Veí. Així, a Almassora, cada dijous de vesprada el dediquem a atendre al veïnat. L'apartat del Departament de Benestar Social no el podem deixar de la mà, no el podem oblidar. Estem patint les conseqüències de la crisi econòmica tremenda, i així a Almassora es nota moltíssim en una població de 26.000 habitants. Tindre vora 3.000 aturats és considerable. Aleshores tenim vora 300 famílies que són ateses pel Departament de Serveis Socials en diferents àmbits. D'ocupació tenim tant els que ens venen del propi Servef en fons externs com el propi pla municipal. El propi pla municipal tenim a l'abast de la gent uns plans que fa que la gent que està a l'atur se pugui acollir a ells.